Bé, els avenços en el llenguatge de programació i en bandes amples, etc., han permès l'augment en nombre d'usuaris, interès comercial, evolució final i han fet com un canvi de paradigma al web 2.0 o al web social. L'element social més enllà d'aplicacions específiques es tracta d'un fenomen tecnosocial, d'un canvi de paradigma social, cultural, econòmic, etc. Més important fins i tot que el que comportava el naixement del web, la societat del coneixement com la combinació de tecnologia i construcció social del coneixement de l'ésser humà. Ens acompanya en Ferran Doñate, president de CECAT i CEO d'Ignotimàtica Group. Hola, Ferran. Hola, Júlia. Ferran, tornant una mica al que deia jo, dic que les tecnologies s'orienten a potenciar la creativitat i fer de mitjà de transmissió entre les intel·ligències dels individus per estar allò que dèiem, no? Estar connectats o com va això? Bé, com tu i els oients de Societat 21 ja sabeu, perquè ho anem repetint constantment als nostres programes, no només a Societat, sinó també a turisme, educació, salut, i ara doncs, el que encetarem conjuntament amb la Comissió Europea, que es dirà Somos Europeos, entre Amèrica i Europa. Les noves tecnologies són una realitat, la societat ha canviat, vivim en una societat digital, venim d'una era industrial, i això és així. A partir d'aquí, tot el que podem aportar en positiu i tot el que podem anar generant en positiu, doncs és una tasca nostra, dels tecnòlegs, per una banda, i de projectes com aquest, com Ignotimàtica, el fet de que això es vagi donant a conèixer, de que això es potenciï, de que la gent perdi la por. Jo crec que avui tenim el goig de tenir dues empreses que estan treballant amb ACECAT des de fa temps, com és EMAP per una banda o Rodercom per una altra. Són dos projectes que veuen i viuen com canvia el mercat i s'adapten constantment. En el cas d'EMAP, estàveu parlant amb l'Àlex fa un segon doncs, de quines aplicacions podria tenir uns drons. No sé, un dron avui en dia, per mi, és bàsic amb un event. És bàsic, el poder treballar amb un dron. Per què? Doncs perquè totes les corporacions i totes les institucions tenen problemes a l'hora de potenciar els events, a l'hora de dinamitzar-los, de canviar, i estan caient les facturacions de maneres impressionants. Per això nosaltres, a Turisme 21, per exemple, apostem per EMA. I estem apostant per què? Doncs perquè el turisme i els nostres actius turístics, el que fa territori, i com puc ampliar i multiplicar el meu PIB, doncs escolta'm, eines com EMAP, a costos, com ha comentat l'Àlex, mínims, perquè en termes d'eficiència la tecnologia sempre treballa low cost i màxim benefici, doncs escolta'm, tot això t'ho puguin potenciar. Cada dia ens anem reunint amb institucions, cada dia, aquí, a Andorra, a Europa, a Llatinoamèrica, cada dia. I totes et planteixen el mateix problema. Però cap troba una solució i ni la busca. I a sobre, que ara tindrem la possibilitat de parlar amb el Josep Nebot d'Arborius, que és un acord de partenariat amb el que hem arribat a CECAT i estem superorgullosos i pensem que això serà superinteressant per al nostre desenvolupament, perquè, escolta'm, cada dia sembla que la societat tingui aquestes necessitats, però els tecnòlegs només ens posen capals a la roda, els problemes, per desenvolupar tot això. És el que estava parlant l'Àlex fa un moment. La setmana passada vam tenir la Cristina, que ens parlava de marc jurídic i noves tecnologies. Ara l'Àlex estava comentant, escolteu, és que tenim un problema legal aquí, aquest país, perquè clar, nosaltres tenim una sèrie de limitacions. Surts fora i resulta que això en segons quins llocs no t'ho trobes. Què fan les empreses que tenim aquí? No s'ha de ser massa intel·ligent, et pots mantenir aquí, pots fer cosetes, però fer cosetes no és incrementar el PIB, senyors. Fer cosetes és treballar amb un 5%, un 3% de tot el potencial que nosaltres podem desenvolupar. I a més, com tenim la sort de que el cloud computing és una indústria global, doncs escolta'm, tampoc costa tant, no? Per tant, nosaltres, des de la CECAT i tots els companys que estem aquí a la taula, el Jordi, amb tot el que és aplicació a nivell de coaching, el Lluís en quant a mentorització d'empreses i el Josep en quant a noves plataformes, que això és molt interessant, parlar de crowdlending, parlar de crowdfunding, parlar de dinamitzar innovació, ja és bo de per si. El que intentem és això, és potenciar una societat que s'està morint, que s'està apaivagant i, escolta'm, que es revifi a través de l'utilització de les noves tecnologies i de la innovació.